Bon vespre. Només el passat mes de juny s'han recollit 14 tones i mitja de residus de la mà balear. Això són més de 480 quilos al dia. Són dades del Servei de Neteja del Litoral. El plàstic suposa prop de la meitat dels residus retirats, seguit de les fustes, vegetació i restes orgàniques, entre d'altres. Mallorca és l'illa on més fems s'han recollit de la mà. La segueixen Menorca, Eivissa i Formentera. I una nena de 5 anys està greu perquè s'ha mig ofegat a una piscina d'un complex privat de Sa Font Seca, a Bunyola. La petita està traslladada a Sant Espases. Sembla que l'incident s'ha produït quan la nena ha passat a la zona de la piscina reservada a adults. I a la platja de Mura, un petit de 6 anys ha hagut de ser salvat pels bombers perquè el seu braç havia quedat atrapat en la canonada del filtre de la piscina. I la Guàrdia Civil investiga l'incendi de l'aparcament públic de Sant Antoni de Portmany, que aquesta matinada passada ha cremat 9 vehicles i n'ha afectat 6 més. Sembla que el foc va començar una furgoneta aparcada. Fonts de la investigació sospiten que l'incendi podria haver estat intencionat. Ja hi ha acord per signar el conveni col·lectiu del sector del handling. Patronal i sindicats han pactat el pagament de l'IPC dels darrers 3 anys i la creació de nous plusos mensuals que es mantindran en cas de subrogació. El conveni, que està pendent de firma oficial, afecta uns 8.000 treballadors de les Balears. I a la barriada palmesana de Sant Oliva cercant l'afortunat guanyador del milió del sorteig d'ahir de l'Euromilió. En aquest establiment on es va expedir la paperata guanyadora mai no havien repartit un premi tan gros. Es dona la circumstància que el passat dimarts el sorteig de l'Euromilió va deixar un milió més a un altre local de Palma.